Benvinguts una altra vegada al segon vídeo del sistema immunitari. És una mica de repàs. Veurem avui, repassarem una mica una infecció bacteriana i després hi afegirem una infecció vírica i veiem quina diferència hi ha entre una i l'altra, que és molt senzillet, i de passada repassarem tot el sistema immunitari per darrera vegada. Us presento primer el macròfag. Veieu que mono, aquí, ben enfocadet. Us presento els bacteris, aquí, i els virus aquí que farem servir després. Us presento també els linfòcits T helpers. Veieu que monos. Us presento també els linfòcits B, aquí els teniu, mireu que monos que són ells. Us presento els anticossos aquí, d'acord? I us presento també una cèl·lula del cos humà, una cèl·lula normal del nostre cos. Normal, que fa la seva funció, està sana i cap problema. Doncs vinga, comencem. Infecció bacteriana. D'acord? Sempre començàvem igual, El bacteri entra per la ferida, el macròfag està als teixits, el fagocita, després el digereix i el que fa és agafar una molècula del bacteri, que és la que anomenem antigen, i l'enganxa a un tipus de molècula molt concreta, que és el complex major d'histocompatibilitat 2, d'acord? Que el tenen els macròfags i els linfòcits B, i el posa en el seu extrem, és a dir, el presentarà a la cèl·lula corresponent. D'acord? L'antigen és això de color carbassa, l'ha digerit, aquests antígens doncs, estan pujant cap al complex major d'histocompatibilitat 2, el 2, i aquest és el que presentarà l'antigen als linfòcits T helpers, d'acord? Els linfòcits T helpers apareixen ara, aquí estan, veieu que monos, apareix primer aquest i diu tic, no encaixo, doncs jo no sóc l'escollit. N'apareix aquest i resulta que, encaixo, d'acord? Aquest receptor doncs encaixa amb el complex major d'histocompatibilitat 2, d'acord? I aquest linfòcit T helper s'activa i ara el que anirà és a buscar quin tipus de linfòcit B coincideix amb aquest receptor que té aquí dalt. D'acord? Els linfòcits B que estan per aquí dalt, doncs n'hi ha un d'ells que sí que ha pogut entrar en contacte amb el bacteri, perquè recordeu que els bacteris estan infectant, i resulta que és aquest d'aquí. Rodonet. Aquest d'aquí no encaixa. Veieu que hi ha un angle, no encaixa, per tant aquest fora. Quan aquest detecta el bacteri, doncs també el fagocita, el digereix i també el que fa és presentar l'antigen amb el complex major d'histocompatibilitat 2, el mateix que aquest d'aquí. Tenim ara el nostre linfòcit T activat, que el que farà és enganxar-se aquí. En el moment en què s'enganxa aquí, són complementaris, d'acord? Aquest linfòcit B s'activa, d'acord? Comença a dividir-se, imagineu una proliferació de linfòcits B, i tots aquests, un cop estan activats, el que fan és secretar quantitats d'anticossos que aniran a buscar els bacteris per marcar-los, inutilitzar-los, i que altres macròfags vinguin a fagocitar-los i destruir-los. Correcte? Per acabar aquesta primera part, molts d'aquests linfòcits T i molts d'aquests linfòcits B doncs es desactivaran i passaran a formar part de la memòria immunològica del sistema immunitari. D'acord? Tot això seria la resposta primària davant d'un bacteri, en aquest cas d'aquí, i d'un antigen concret, que seria això de color carbassa, que és la part que desencadena la resposta immunitària. Què passa, apartat 2, si en comptes d'un bacteri el que ens entra és un virus? Anem a suposar que és aquest d'aquí. Podria ser el coronavirus, sense cap mena de problema. La primera fase és la mateixa. Macròfag, el digereix, linfòcit helper, el detecta, el linfòcit B també el detecta, el linfòcit T helper s'enganxa aquí, s'activa el linfòcit B i anticossos contra el virus. Si tot s'acaba aquí i neutralitzem la infecció aquí,
cap problema. El problema és quan aquest virus, o alguns d'aquests virus, mentre està produint aquesta resposta, que pot tardar uns quants dies, alguns d'aquests, logren penetrar i arriben fins a una cèl·lula nostra pròpia del nostre cos humà. Bé, què fan els virus? Doncs ja ho sabeu, infecten les cèl·lules. Entren per endocitosis, per exemple, entrarà aquí dintre, i si aquest virus comença a fer el seu cicle lític, el que fa és utilitzar, com ja sabeu, tota la maquinària de la cèl·lula per anar construint components vírics. D'acord? Proteïnes víriques, DNA víric, etc. Aquesta és una cèl·lula infectada que d'aquí poc el que farà és anar expulsant virus cap a l'exterior i aquests virus aniran a infectar altres tipus de cèl·lules. Bé, les cèl·lules aquestes, pobretes, saben que tenen els dies comptats. No els hi queda més remei que intentar evitar la infecció i, per tant, si s'han de suïcidar, doncs se suïcidaran, però algú els ha de dir que se suïcidin, d'acord? O que algú que les mati. Vale? Què fan aquestes cèl·lules? Doncs molt bé. Aquestes cèl·lules, les nostres, tenen un DNI que és aquest receptor que tenim aquí. Totes les nostres cèl·lules el tenen. Fixeu-vos que totes els tenen. D'acord? Tots els tenen. I fins ara no hem dit res. D'acord? Perquè aquest DNI serveix per identificar el que és propi del que no és propi. Llavors aquesta cèl·lula infectada, pobreta, el que fa és intentar de marcar-se perquè pugui ser eliminada o destruïda. Llavors el que fa és agafa una part a l'antigen corresponent i el presenta en el nostre DNI, és a dir, en el complex major d'histocompatibilitat 1. En aquest cas és l'1 de les nostres pròpies cèl·lules. D'acord? Què passa ara? Doncs apareix un protagonista nou. Els limfòcits T citotòxics. Recordeu que el virus està dintre de la cèl·lula, d'acord? I aquesta cèl·lula és pròpia, però necessitem algú que faci de policia. Aquests també estan identificats, d'acord? I el que fan és, tenen un receptor que anirà cap al macròfag, detectarà l'antigen en aquesta vegada en el complex major d'histocompatibilitat 1 i quan digui, tu ets l'antigen, per tant, aquesta és la marca que he de buscar. Busca cap aquí, cap problema, busca cap aquí, cap problema. Fixeu-vos que ara està buscant l'1, el DNI. Busca cap a... anem a suposar que és aquest d'aquí. Busca cap aquí, cap problema, però quan troba la cèl·lula infectada, ara sí, detectarà que aquesta cèl·lula està infectada perquè presenta l'antigen en el complex d'histocompatibilitat 1. Quan aquest limfòcit T citotòxic detecta una cèl·lula infectada, el que fa és secretar una sèrie de substàncies que el que fan és matar la cèl·lula i eliminar la cèl·lula. És a dir, la destrueix, amb la qual cosa destrueix la cèl·lula i, òbviament, destruirà també tots els possibles virus que s'estiguin formant. Correcte? Doncs aquest és el mecanisme d'acció contra els virus del nostre sistema immunitari. La primera part és la mateixa, d'acord? Però hi ha una segona part que és intentar detectar les cèl·lules infectades pels virus. I l'única manera que es pot fer és utilitzant el nostre DNI, el complex major d'histocompatibilitat 1, i presentar l'antigen en els limfòcits T citotòxics que ja saben que han de buscar aquest antigen en les nostres cèl·lules i per tant busquen les nostres cèl·lules, les pròpies, i miren si mostren aquest antigen en la superfície d'aquest complex d'aquí, de l'1. Si el detecten, es produeix la destrucció de la cèl·lula infectada. És una manera d'eliminar infeccions víriques que estan, diguéssim, dintre del que són les cèl·lules. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí aquesta primera part.